Hola, molt bona tarda. El Sincrotró Alba a Cerdanyola obre per primer cop les seves portes. Prop de 1.300 persones han visitat aquest dissabte la instal·lació científica més important feta mai a Espanya. Els expliquem de seguida, abans altres titulars al sumari. La plaça de Can Boada estrena parc infantil. Dissabte, els veïns del barri han organitzat una festa d'inauguració on un grup d'infants han pintat un grafit en una de les parets que estava més deteriorada. Eugeni Gay repassa la importància del dret en la construcció europea en una conferència a Terrassa. El magistrat alerta del poder dels mercats sobre els estats que posa en perill els drets dels ciutadans. El Terrassa no pot amb el líder, l'Olot, i s'allunya de les aspiracions de play-off. L'equip de Miqui Carrillo és 11è, amb 19 punts. Diumenge rebrà la visita del Cornellà a l'Estadi Olímpic. Alba és un accelerador de partícules per crear llum de sincrotró. Una llum que permet investigar a moltes disciplines com ara la física, la química, la medicina o la paleontologia. Aquest dissabte, més d'un miler de persones han pogut visitar-lo en una jornada de portes obertes. Prop de 1.300 persones han visitat aquest dissabte el Sincrotró Alba. Aquesta és la primera vegada que el parc científic situat a Cerdanyola del Vallès obre les seves portes al públic en general des que es van posar en funcionament amb l'objectiu de donar a conèixer les instal·lacions i l'activitat tecnològica i científica que s'hi realitza. Porque Alba es una instalación de investigación y es una propiedad del Estado español y de todos los españoles y de todos los catalanes. Y queremos que todos tengan la posibilidad de visitarla y de ver qué es lo que hacemos aquí, qué es lo que podemos producir y queremos también, sobre todo, que los jóvenes lo vean. Alba és un accelerador de partícules per crear llum de sincrotró. Les característiques úniques d'aquesta llum permeten saber i determinar amb molta gran precisió l'estructura atòmica i les propietats de la matèria. Això permet investigar i fer recerca en diferents disciplines com ara la física, la química, la medicina, la paleontologia i el patrimoni cultural, entre d'altres. El sincrotró Alba produeix cada dia 2 bilions d'electrons i permet realitzar fins a 30 experiments diaris, el que vol dir uns 280 experiments a l'any. Tot i que Alba té una plantilla d'unes 150 persones entre científics, investigadors i personal d'administració, pot donar servei a 1.000 investigadors, tant dels sectors públics com empresarials. Les instal·lacions d'Alba ocupen una superfície construïda d'uns 26.000 metres quadrats. L'anell d'Alba, situat al centre de l'emblemàtic edifici en forma de cargol, té capacitat per acollir 33 línies de llum, tot i que de moment només se n'han construït 7. La font de llum del Sincrotró Alba és la instal·lació científica més important que s'ha fet mai a Espanya, sumant-se així al total de 61 sincrotrons que hi ha arreu del planeta, 18 dels quals es troben a Europa. La plaça Can Boada disposa d'una nova zona infantil. Aquest dissabte s'ha inaugurat aquest espai, una remodelació que ha estat possible gràcies a la col·laboració dels veïns i l'Ajuntament. La plaça Can Boada estrena parc infantil. Aquest dissabte al matí, un grup de veïns del barri ha organitzat una petita festa d'inauguració de la zona remodelada. Una vintena d'infants del barri, dirigits pel grafiter Mohi, s'han encarregat de pintar un grafiti en una de les parets de la plaça que estava deteriorada. El Servei de Joventut i Lleure Infantil ha portat el material necessari per pintar-lo. A l'acte d'inauguració de la plaça hi ha assistit l'alcalde Jordi Ballart. Bé, de fet, aquesta actuació és un exemple de la col·laboració activa de la ciutadania en la millora de l'espai públic. Vam venir fa uns mesos amb un grup de veïns i veïnes del barri que ens demanaven algunes millores en temes de manteniment, neteja, renovació dels jocs infantils i bàsicament doncs, és el que han fet, no? Actuacions més generals de manteniment per dignificar doncs, l'espai públic en aquest cas. Amb les obres s'ha millorat el paviment de la plaça, s'ha renovat bona part del terra i de la sorra de la zona de jocs i s'han canviat les moreres que hi havia per plantes arbustives. També s'ha construït un sorral i s'han instal·lat, entre d'altres jocs, dos gronxadors, un balancí i un tobogan. La inversió de l'Ajuntament en aquest projecte ha estat de 18.000 euros. Força activitat comercial aquest cap de setmana pel centre de la ciutat. Les botigues han obert el seu quart dia festiu del desembre. Paral·lelament, l'Associació d'Artesans de Terrassa ja ha instal·lat les seves parades a la Rambla i seran fins al 6 de gener. Una trentena de parades omplen des d'aquest dissabte la Rambla entre el portal de Sant Roc i el Mercat de la Independència. Des de ja fa més de 20 anys, l'Associació d'Artesans de Terrassa treu cada Nadal les seves parades al carrer per oferir els seus productes. Articles de vidre, sabons, joguines, complements o roba de temporada són alguns dels articles que es poden trobar a la fira.
Fins al dia 6 de gener, les parades estaran obertes de 10 del matí a 9 del vespre, excepte el dia 1, que no obriran fins les 5 de la tarda. Per primer any, l'associació s'ha cuidat de tota l'organització de la fira i els artesans reconeixen que han hagut de fer un esforç per adaptar-se a la temporada difícil que es presenta. Tots hem procurat d'adaptar els nostres articles amb els preus, a tindre bons preus i que siguin assequibles doncs, per tothom, no? Que la gent que vingui aquí pugui trobar una varietat d'articles diferents i també a bon preu. Per altra banda, les botigues del centre han aixecat persianes en el seu quart dia festiu d'aquest Nadal. Tot i les activitats que l'associació Comerç Terrassa Centre ofereix als qui passegin pels carrers, com el carrilet o les tasses de caldo i xocolata calenta, les vendes segueixen sent poques. Home, jo crec que en aquest moment la gent encara està valorant si ha de fer regals, si no ha de fer regals. Estem una mica més fluixos que altres anys. Tot i això, la gent segueix sortint a passejar i mirar botigues i els comerciants esperen que arribi el moment en què els clients es decideixin a fer les seves compres. La Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya ha celebrat aquest dissabte la seva assemblea territorial, una reunió que ha servit per debatre diferents temes relacionats amb l'educació, entre ells la possible aplicació a la primària de la jornada intensiva que ja fan molts centres de secundària. Aquest dissabte al matí s'ha celebrat l'assemblea territorial de la Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya. Sota el lema «És l'hora de l'escola», la FAPAC ha organitzat tres taules de treball per parlar diversos temes educatius que preocupen les famílies. Està bastant enfocat, sobretot primària i secundària, amb el tema del tipus de jornada. És a dir, sabem que l'any passat la majoria d'instituts van acollir al tema de la jornada compactada. Aleshores, volem fer una mica d'avaluació de com estan anant aquestes jornades, si estan anant bé, si estan anant malament, aquesta seria la secundària. I la de primària, com que se senten veus que és probable que acabin també fent jornada compactada, doncs vindrà algú vindrà l'Helena Cintes de la Fundació Bofill a explicar l'impacte que pot tenir aquesta jornada compactada. L'objectiu de la trobada és, a banda de l'intercanvi d'opinions i compartir problemàtiques sobre l'actualitat educativa, el de recollir les propostes del territori per traslladar-les a l'Assemblea General que la FAPAC celebrarà el proper mes de març. A l'acte, que s'ha celebrat a l'escola Roca Lavern, hi han assistit una seixantena de persones, membres de les AMPAs de diversos centres de Terrassa i les comarques barcelonines. La jornada ha finalitzat amb un dinar al preu de 4 euros i el 25% de la recaptació s'ha destinat a la Marató de TV3 a favor de la investigació contra el càncer. Els mercats internacionals tenen massa poder sobre els ciutadans i sobre Europa. Així ho veu l'exvicepresident del Tribunal Constitucional, Eugeni Gay. El magistrat ha explicat els seus punts de vista sobre el dret a la Unió Europea en una conferència a Terrassa. L'exvicepresident del Tribunal Constitucional ha fet un repàs en una conferència a Terrassa del paper essencial que juga el dret en la construcció europea. Eugeni Gay ha dit que Europa es basa en la regulació del dret que garanteix els drets humans i la democràcia i que per primera vegada, cap als anys 50, permet als seus ciutadans pleitejar amb els seus estats si veuen vulnerats algun dels seus drets. El magistrat alerta del poder que han demostrat tenir els mercats sobre els estats que han posat en perill els drets dels ciutadans. La falta de regulació del mercat internacional ha portat a una situació no d'anarquia, sinó que ha acabat i pot acabar en un sol dia, amb un edifici construït amb 70 anys per als europeus, amb el seu anhel, pels ciutadans europeus, en el seu anhel de reconquerir la idea d'Europa. Gay ha replat que els països no s'han d'excusar davant els mercats perquè aquesta sensació debilita les bases jurídiques i s'emporta als principals objectius socials d'Europa. L'acte, presidit per l'alcalde i organitzat per la Fundació Olof Palme, s'ha fet al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Canvis al capdavant de les noves generacions del Partit Popular de Terrassa. Marta Jiménez és la nova presidenta de les Joventuts Populars Locals. El relleu s'ha fet en un acte que ha comptat amb la presència del diputat popular José Antonio Coto. Marta Jiménez és la nova presidenta de les noves generacions del Partit Popular de Terrassa, substituint en el càrrec Antonio Gil. Els objectius futurs de la formació política han estat explicats per José Antonio Coto, diputat al Parlament de Catalunya i president de Noves Generacions. Treballarem per un objectiu fonamental, que és oblidar els debats estèrils, oblidar els debats que no importen a la gent, com és el separatisme, i centrar-nos en el que és important, que és que hi ha un 50% de joves que volen i no poden treballar, que avui hi ha un fracàs escolar a Catalunya
de més del 30%, també un fracàs universitari del 30%, i per tant, doncs, noves generacions ens estarem centrats en el que li importa a la gent, que és el que li importa als joves, que és sortir a la crisi, que és tenir oportunitats, en definitiva, que és tenir un millor futur i no el que estem tenint ara. El diputat ha dedicat unes paraules a la nova presidenta que vol establir una línia continuista. Volem seguir escoltant les inquietuds i preocupacions dels nois i noies com nosaltres, de Terrassa, que, d'acord, que sí que som el futur, però també comencem a ser el present, per tant, mereixem ser-nos escoltats. Donar respostes, igual, al jovent agarenc, aportar idees i propostes al nostre grup municipal per a la millora de la nostra ciutat des de la perspectiva dels joves. Aquest relleu presidencial ha ajudat a la renovació de l'organització que dona ple suport a les propostes del Partit Popular a Terrassa. Ciutadans, Partido de la Ciudadanía, va presentar oficialment divendres Juan Jiménez Cárdenas com a alcaldable a les municipals del 2015. Ho va fer el restaurant Milton amb la presència del president de la formació, Albert Rivera, i més de 500 persones. Ciutadans, que en les eleccions del 25 de novembre van tenir un increment significatiu, aspira a entrar per primer cop a l'Ajuntament. Fins ara ja s'hi ha presentat dues vegades amb un altre candidat, Javier González. Albert Rivera, per la seva part, va reconèixer que serà una tasca difícil, però que treballaran per fer-ho possible. A l'alt sopar de divendres també es van presentar els nous grups de treball que el partit ha creat a Terrassa. Juan Jiménez Cárdenas va ser militant del PSC durant molts anys i fins i tot va ser regidor de manteniment urbà del 2003 al 2007. Es va incorporar a Ciutadans fa només dos mesos. Esta es parte del equipo que hará llegar nuestras ideas. Como la honradez, la lealtad, la democracia, la libertad, a este punto. El casal de gent gran Terrassa Centre està d'aniversari. Aquest dissabte ha celebrat els seus 40 anys d'existència, convertint-se en el més antic de Catalunya. El casal de gent gran Terrassa Centre ha celebrat el seu 40è aniversari. Al llarg de tot el dissabte han tingut lloc al casal diversos actes per celebrar la trajectòria del que és el casal de gent gran més antic de Catalunya. A l'acte hi ha assistit l'alcalde Jordi Ballart, la regidora de gent gran Josefina Soler i representants d'altres casals de Catalunya. Mira, hoy estamos celebrando que hace 40 años que se fundó el casal y a consecuencia de este 40 aniversario estamos haciendo toda una semana de festejo para celebrarlo este 40 aniversario. El casal, que compta amb gairebé 2.500 usuaris registrats, ofereix una gran varietat d'activitats, com sortides turístiques i a la muntanya, un grup de cant coral o musicoteràpia. Pensem que durant molts anys ha sigut un exemple del que volem que sigui la gent gran de Terrassa, no? Gent gran activa, gent gran dinàmica, vital, i que, no, que en definitiva no es quedin a casa, no? No tinguin una vida sedentària i estiguin tristos i sols a casa, no? Sinó que aquests equipaments doncs, són una oportunitat perquè puguin conviure, perquè es puguin relacionar i en definitiva doncs, perquè puguin, no?, desenvolupar la seva bellesa de forma activa. La jornada ha tancat tota una setmana de celebracions, entre elles una trobada intergeneracional de corals de tota la comarca. Recaptar 5.000 euros per al banc d'aliments de la Creu Roja. Aquest era l'objectiu de la festa que ha acollit el Factoria d'Arts aquest dissabte, una iniciativa solidària que ha comptat amb actuacions musicals, teatrals i de màgia. La Sala Factoria d'Arts de la Rasa ha acollit aquest dissabte una festa molt especial. Amb les entrades a 3 euros s'ha ofert un programa molt variat amb l'objectiu de treure tota mena de públic. I és que la integritat del preu de les entrades es destinarà al Banc d'Aliments de la Creu Roja, que al llarg de l'any ha lliurat aliments a gairebé 2.000 persones, un total de 595 famílies. La iniciativa, impulsada per l'empresa exclusiva Zegara, també inclou la distribució de més d'una cinquantena de guardioles solidàries entre diferents establiments d'hostaleria. Sabem que no és la solució de la situació actual, però sí que és una manera de donar recolzament moral a la gent que es troba. Pensem que són les entitats, els governants, que han de solucionar els problemes que hi ha greus al país, que nosaltres això és només la nostra gra de sorra, però pensem que estar al costat de la gent doncs penso que és una bona causa. La festa d'aquest dissabte ha comptat amb les actuacions musicals de grups com Brick Crisis o la Jauja Band, els monologuistes Miguel Ángel Marín i Toni Cruz i amb l'espectacle del Mag Martí en el bloc infantil de la festa, que ha tingut lloc a la tarda. Exclusiva Segar espera recollir entre la festa i les guardioles uns 5.000 euros i, depenent del resultat i de la situació del país, no es descarta repetir la iniciativa de cara a l'any que ve.
L'Associació de Malalts Necessitats de Fisioteràpia i Rehabilitació porta dues dècades oferint uns serveis que no entren per la Seguretat Social i que són massa cars en mútues privades. Aquest dissabte, l'associació ha celebrat el seu 20è aniversari amb una xerrada. L'Associació de Malalts Necessitats de Fisioteràpia i Rehabilitació, l'ADFIR, celebra el seu 20è aniversari fent front als ajustos i retallades que les principals administracions apliquen en tots els àmbits. Aquest divendres, l'entitat ha celebrat dues dècades de servei a la ciutat amb una xerrada divulgativa a la seva activitat entre els usuaris, amics i familiars. La presidenta ha tingut un agraïment explícit a l'alcalde Manuel Royes, que va donar suport al projecte. De retallades n'hi ha per tot. No se fan càrrec que nosaltres som persones. Som persones que necessitem una qualitat de vida, necessitem un manteniment físic i psíquic, perquè la mateixa malaltia física ens dona el psíquic. S'han de pagar els fisioterapeutes, s'han de pagar la glodopeda, s'ha de pagar la psicòloga. En que cobrin poc, s'han de pagar. I nosaltres no som un negoci, som una assistència que nosaltres mateixos ho necessitàvem i ho hem anat a buscar. Perquè aquesta entitat durant aquests 20 anys ha ocupat un lloc que la sanitat pública no dona d'atenció al ciutadà, que seria el tema de rehabilitació de problemes neuromusculars, de problemes degeneratius i crònics de llarga durada. Llavors, ni en la millor època en què la salut era un dret universal, que en aquests moments ara s'ha retallat, no hi havia aquesta atenció. L'ADFIR és una entitat que té entre 150 i 200 persones l'any, amb uns serveis que la sanitat pública no contempla i no són assequibles per tothom en la sanitat privada. L'associació va néixer per oferir rehabilitació i assistència en casos d'esclerosi, fibromiàlgia i altres malalties degeneratives que, amb un tractament addicional, milloren la qualitat de vida del malalt. Els pacients poden fer un tractament de 8 sessions per 45 euros al mes. Aquest any la Marató de TV3 ha aconseguit batre el rècord de recaptació i ha recollit més de 10 milions d'euros. Moltes poblacions de Catalunya hi han col·laborat amb el programa amb diferents activitats. A Terrassa se n'han fet diverses durant tot el cap de setmana. Un any més, Terrassa ha tornat a ser solidària i s'ha sumat a la Marató de TV3. Durant tot el cap de setmana s'han organitzat més d'una trentena d'actes a la ciutat per col·laborar i ajudar a fer créixer el marcador del programa, que aquest any ha superat per primer cop els 10 milions d'euros en la lluita contra el càncer. El divendres ja van començar les activitats a la ciutat. El teatre principal va acollir el concert de Nadal del Centre d'Educació Musical de Terrassa, una actuació organitzada pels Amics de la Música. Dissabte i diumenge van seguir els actes. Destaca la xocolatada solidària de l'escola Abet, on es va fer una trobada de sensibilització als alumnes del centre i es van recaptar més de 3.000 euros. L'Esfèric Terrassa va organitzar un taller d'hoquei patins al Parc de Vallparadís, on es va improvisar un camp per fer partits d'exhibició. També destaca l'aportació a la Marató del taller de galetes de xocolata a l'espai cuina SU2311, que va recaptar 6.200 euros pel programa. Aquesta 21a edició de la Jornada Solidària s'ha dedicat a la lluita contra el càncer, la causa principal de mort de persones entre els 35 i els 70 anys. Cada any es diagnostiquen a Catalunya 34.000 casos d'aquesta malaltia, 200 d'ells infantils. Encara hi ha temps per fer donatius fins al 31 de març. Els bombers han editat un nou calendari solidari pel 2013 que van presentar divendres a la llibreria Abacus. Després de l'èxit de l'any passat, amb més de 5.000 unitats venudes, es repeteix el format i l'esperit del calendari. Bombers amb causa. Les fotografies que hi figuren, com la de la portada, han estat preses als parcs de Terrassa, l'Hospitalet de Llobregat, Balaguer i Ripoll. El calendari es ven a 10 euros i es pot trobar a les llibreries Abacus, a tots els parcs de bombers de Catalunya i a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Amb el que es recapti, es finançaran projectes de recerca infantil d'aquest centre sanitari de Barcelona. Arran de l'èxit de l'any passat, l'Hospital de Sant Joan de Déu va crear la beca Bombers amb Causa. Comencem els esports amb males notícies pel que fa al Terrassa, que després de no perdre durant 8 jornades ha caigut davant l'Olot aquest diumenge. Una derrota que allunya els agarencs de la zona de play-off d'ascens.
Després de 8 jornades sense perdre aquest diumenge, el Terrassa ha tornat a conèixer la derrota. Ha estat al camp del líder, l'Olot, per 1-0 en un partit on Miguel Ángel ha evitat amb les seves aturades un resultat molt més contundent. Els de la Garrotxa s'han avançat als 10 minuts quan Enric Vallès ha aprofitat una bona centrada d'Uri. El primer xut amb intenció dels de Miqui Carrillo ha estat de Joan Roig des de fora l'àrea, però molt desviat. El porter del Terrassa ha salvat posteriorment el segon en un 1 contra 1 a Muri. Els agarencs han pogut neutralitzar l'avantatge local en una immillorable ocasió de Carles Montoro, que xuta per sobre del travesser. A partir d'aquí, festival d'aturades de Miguel Ángel. Primer, en una falta de Francolí, que es colava per l'escaire, i en el córner posterior, el terrassenc posa el peu in extremis davant del cop de cap d'Albert Serra. Abans del descans, Carrillo ha hagut de fer la primera substitució i Ferran ha entrat per Barrientos, que ha sortit lesionat. El partit ha baixat d'intensitat en el segon temps i les ocasions de perill han estat comptades. Uri s'ha trobat de nou amb el seu mal son, un Miguel Ángel que ha salvat el 2-0. Vinuesa, amb un cop de cap forçat, ho ha provat pel Terrassa. A les acaballes del partit, l'Olot ha reclamat penal per mans de Frank Grima al considerar que havia tret amb el braç el xut de Carlos Martínez quan la pilota ja es colava dins la porteria. Amb aquesta derrota, el Terrassa s'allunya de les seves aspiracions d'apropar-se al play-off. És 11è amb 19 punts. Diumenge, a l'Olímpic rebrà la visita del segon, el Cornellà. I en hoquei herba, situació crítica pel Club Deportiu Terrassa, que ha tornat a perdre aquest diumenge i s'enfonsa els de Mar Barratxina al darrer lloc de la classificació. Victòries, però, per a la Gara i l'Atlètic. El Club Deportiu Terrassa agreuja la seva crisi. El conjunt de les Pedritxes ha perdut aquest diumenge per 1-2 amb l'Atlético San Sebastián en l'inici de la segona volta, derrota que enfonsa els agarencs en l'últim lloc de la classificació. Els de Marc Barratxina han portat el pes del partit, però no han aprofitat les nombroses ocasions que han tingut, sobretot en el penal córner. Els bascos, amb molt poc, s'han emportat els 2 punts. Joan Elias, en pròpia porteria, ha posat els visitants per davant en la primera meitat. En el segon temps, Benedict Spirling ha fet el 0-2. A partir d'aquí, el Club Deportiu Terrassa s'ha bolcat a l'atac, però el gol no ha arribat fins als darrers segons. Obra d'Oriol Garreta. Una derrota difícil perquè fas tot el que has de fer, intentes treballar bé la setmana i no ens acaben de sortir les coses. L'única manera de canviar-ho és entrenant més i creant més de lo que hem creat, que és difícil, no?, en aquest partit. La cara de la jornada han estat la Gara i l'Atlètic. Els ratllats han superat 0-3 al Complutense i els de Roger Pallarols han fet el mateix amb el tenis a Can Sales. Javier Quijano ha fet lluir Marc Calzada en els primers minuts, però a partir de llavors el domini local ha estat total. Roger Pablo, en el minut 20, ha fet l'1-0, aprofitant una assistència d'Oriol Pere Miquel. 2 minuts més tard ha arribat el segon. Centra Iñaki Freixa, remata el travesser Ignasi Guerrero i el refús l'ha aprofitat Andreu Enric. El tercer ha arribat al final del primer temps, amb una punxada de Santi Morera en un penal. Atlètic i Gara continuen tercer i quart amb 19 punts, darrere del Club de Campo i Polo. I en waterpolo, derrota del Club Natació Terrassa contra l'Atlètic Barceloneta per 5-9. Resultat que col·loca els homes de Dani Nar en tercera posició. El Club Natació Terrassa no ha pogut amb l'Atlètic Barceloneta, que aquest dissabte ha sumat la desena victòria en 10 partits. Els barcelonins s'han imposat per 5-9, en un partit on els agarencs, que perden el segon lloc a la classificació, han acusat la falta de gol. I això que el conjunt de Dani Nart ha començat bé. Als 45 segons, Adrià Sanz ha avançat al natació. Joshua Montpeat ha establert l'empat, però Ivan Gallego ha col·locat el 2-1 en el marcador. En els últims segons del primer quart, Marco Petkovic ha tornat l'equilibri. Ha estat a partir del segon període quan els terrassencs han marxat del partit. No han pogut superar la defensa visitant, tot el contrari que el Barceloneta, que ha marcat 3 gols. Amb 2-5 s'ha arribat al descans. La reacció local no ha arribat a la represa. De nou, els de Nart no han vist porteria en el tercer període i el partit ja s'ha posat molt coll amunt en els últims 8 minuts, que han acabat amb un parcial de 3-3. Si volíem estar en partit, havíem d'encaixar molt pocs gols. Això obligava que no tinguessin tanta fluïdesa en atac, i és això, si no tenim massa llançament exterior, que no hem aconseguit marcar de llançament exterior, el joc interior estava molt controlat per la Barceloneta, aquí està el resultat, dues parts que no hem aconseguit marcar gol. Millor li han anat les coses a l'equip femení del natació, que aquest diumenge ha derrotat 7-5 la Latina i dona així un pas molt important per classificar-se per a la Copa de la Reina.
Les de Xavi Pérez, amb un partit més, són setenes amb 12 punts. El natació ha tingut moltes dificultats per superar la defensa rival i fins al segon quart no ha aconseguit marcar, arribant-se al marcador amb 1-2 per a les madrilenyes. Ha estat en el segon temps quan les agarenques han imprès un fort ritme de partit que les visitants no han pogut aguantar. Un parcial de 6-3 ha sentenciat el maig en el comiat d'any de les de Pérez, que no tornaran a jugar fins al 12 de gener. El pati de la Casa Bauman ha acollit aquest dissabte un festival per celebrar el 10è aniversari dels Bucs d'Assaig. A més de les actuacions d'aquest cap de setmana, s'han programat sessions informatives i xerrades. Els Bucs d'Assaig de la Casa Bauman arriben als 10 anys d'existència. Per celebrar-ho, l'Associació per al Foment Musical, en col·laboració amb el Servei de Joventut i Lleure de l'Ajuntament, ha organitzat aquest dissabte un festival al pati de la Bauman. Al llarg de tot el dia s'han pogut veure les actuacions de fins a 8 bandes diferents que en algun moment de la seva trajectòria han estat usuàries dels Bucs d'Assaig. I és que, tal i com expliquen els seus responsables, la funció dels Bucs és oferir la infraestructura necessària per als grups que comencen a uns preus assequibles. És un equipament del Servei de Joventut que va obrir l'Ajuntament per donar sortida a les inquietuds musicals que tenien els diferents grups, especialment d'adolescents de la ciutat, per poder donar l'oportunitat de tenir un espai on trobar-se i on tocar i on assajar i on promocionar-se a nivell musical sense que fos massa costós per ells ni massa complicat. Nosaltres que volem que la gent, els nens, a veure d'estar al carrer, estiguin amb nosaltres tocant i fent unes activitats que després li poden valdre pel futur musical o no. Els Bucs inclouen 4 locals d'assaig, equipats amb amplificadors, equip de veus i bateria, un buc electrònic d'emplats de discjòquei, una aula de música on s'imparteixen classes i un estudi de gravació. El programa d'actes de celebració també inclou 2 sessions formatives sobre l'enregistrament de maquetes a les instal·lacions dels Bucs i una conferència titulada Com donar a conèixer el teu grup musical, que se celebrarà aquest dimecres a les 7 de la tarda a la sala d'actes de la Casa Bauman. Doncs amb aquesta notícia arribem al final. Recordin que tindran més notícies en properes edicions informatives de Canal Terrassa Vallès, la Ràdio Municipal i el terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Que vagi molt bé.